El circuit de Llucmajor s'ha convertit avui en una pista de proves de conducció per a policies. UGT ha organitzat un curs de tècniques evasives per a agents en situacions de risc i emergències. Han comprovat la sang freda que han de tenir aquests professionals. Així és com un policia esquiva un obstacle durant una persecució o mentre fuig protegint una autoritat. I així és com es veu des de l'interior del vehicle. Són tècniques al volant que un grup de policies locals de Mallorca estan posant en pràctica aquests dies. Ho fan al circuit de Llucmajor, on, a més de classes pràctiques, reben instrucció teòrica. Els ensenyam a sortir de situacions ràpidament, com pugui ser fer una mitja volta, un canvi de sentit de la marxa en poc espai, a girar el cotxe de marxa enrere, marxa en banc, que seria un contrabandista. Els ensenyam a fer un slalom, en què el cotxe té transferències de masses per si tenen una persecució per carreteres de segon quin tipus, que hi ha moltes curves enlaçades, i un poc el de posar en situació d'una cosa que ells en el carrer no poden provar mai. Els instructors ensenyen als agents petits trucs, funcions i com reaccionar en situacions de risc o d'emergència. Els vehicles es posen a velocitats en què s'ha de tenir sang freda i tots els sentits desperts. El que realment importa és donar seguretat, tranquil·litat a la resta d'usuaris que hi ha en el carrer, però i també els propis agents que estan duent a terme aquesta tasca en una situació límit. Tot i que l'experiència en molts casos és la millor preparació, segons l'organitzador, el sindicat UGT, aquests cursos són cabdals per a la formació dels policies.